Sabia que segurament no, o sí, o sigui, la nostra relativament fàcil, no? Però vaja. La nostra sí, però més enllà. Més enllà no. Ho dic perquè avui no hi ha Procicat, hem estat pendents fins a l'última hora de si n'hi havia o no, habitualment és en dijous i de moment no hi és, potser el convoquen més tard o potser demà, però què passa? Que dilluns s'acaba el confinament comarcal i s'ha de decidir si s'allarga o es canvia de confinament. A sobre la taula hi ha la possibilitat d'un confinament més enllà de les comarques, però de moment no sembla que s'hagi de decidir confinar per vegueries. Quan el portaveu del govern, Meritxell Budó, va dir dimarts que s'estaven plantejant aquesta possibilitat, de seguida va començar les recerques una mica per veure'n els límits i us hem fet la feina, eh? Ara veureu el mapa general. Hi ha 8 vegueries, que són Barcelona, Girona, Catalunya Central, el Pirineu, l'Aran, Lleida, les Terres de l'Ebre, la del Camp del Tarragona i la del Penedès. En principi se n'havien creat 7, però el 2017 el Parlament va aprovar la formació de la vegueria del Penedès, que era una reivindicació feta des d'aquestes comarques i que inclou els dos penedesos, el Garraf i una part de l'Anoia. La resta de municipis de l'Anoia formen part de la Catalunya Central, amb el Bages, Osona, el Berguedà, el Solsonès i el Moianès. Ara és també el Penedès, eh? Ara ens faltaria la Catalunya Central. A la vegueria de Barcelona hi pertanyen les comarques del Baix Llobregat, el Barcelonès, el Maresme i els dos Vallesos. I la de Girona inclou la Selva, el Gironès, l'Alt i el Baix Empordà, el Pla de l'Estany, la Garrotxa i el Ripollès. A l'Alt Pirineu s'incorpora l'Aran com a entitat territorial singular i les comarques del Pallars Jussà, el Pallars Sobirà i l'Alt Urgell, l'Alta Ribagorça i la Cerdanya. A Lleida hi pertanyen la Noguera, la Segarra, l'Urgell, el Pla d'Urgell, les Garrigues i el Segrià. Les Terres de l'Ebre agrupen el Montsià, el Baix Ebre, la Terra Alta i la Ribera d'Ebre. I finalment tenim el puzzle complet, el Camp de Tarragona, inclou les comarques del Tarragonès, el Baix i l'Alt Camp, el Priorat i la Conca de Barberà. Això s'ha de retallar i penjar a la nevera, perquè si finalment ens hem d'organitzar així les pròximes setmanes, doncs ens haurem d'aprendre. Joaquim Soler, Vilanova, bon dia. Bon dia. Hem pensat, truquem al catedràtic Vilanova perquè ens expliqui... És a dir, la divisió és aquesta, professor Vilanova. El tema és que això és una llei aprovada el 2010, però que moltes altres no s'ha desenvolupat. Per tant, si finalment s'optés per aquest confinament, això en complicaria l'aplicació? És a dir, són vigents totalment? Administrativament això està al dia? Bé, és que si es fa un confinament per vegueries, seria, al meu entendre, perquè es veu més racional, donada la mobilitat avui dia de les persones, doncs més racional tinguer uns perimetratges relacionats amb el que pugui ser el percentatge més alt de mobilitat. Per tant, al meu entendre, el que es decideixi aquesta divisió a l'hora de confinar simplement és entrar amb major realisme a el que avui dia fa la gent. És a dir, en el segle XIX pràcticament no ens movíem del municipi. A començaments del segle XX es notava més les anades i vingudes als mercats setmanals. Per això, quan es va fer una proposta de ponència territorial que la va presidir en Pau Vila als anys 30, la seva proposta anava a muntar comarques perquè era la mobilitat quotidiana d'anar al mercat setmanal per part dels ciutadans i després un altre tipus de divisions que se'n va anomenar més regions, però també es deia regions o vegueries, que és bastant semblant a aquesta divisió. Han passat 90 anys més i la mobilitat de la gent és molt més gran. No em refereixo a la mobilitat del patinet que veníeu parlant, sinó em refereixo a la mobilitat amb transport públic, amb cotxe, etc. I, per tant, la gent, de forma quotidiana, vol dir per anar a treballar, per anar a estudiar, per anar a comprar, per anar a veure els amics sovint, deixant a part ara els caps de setmana. Doncs la mobilitat, que és el tema clau de tot, amb tot això que estem parlant, i he vist abans que també citava, quan es parlava de quina era l'àrea metropolitana real avui dia, doncs la mobilitat és la comarca. La comarca vull dir la que lo marca, diguem-ne, no? Per tant, jo penso que aquesta divisió està... la trobo més raonable avui dia, donada el tipus de mobilitat. Però dic la divisió de cara als confinaments. Amb la llei que hi ha aprovada, que si voleu podem parlar, perquè aquesta llei es va aprovar el 2010, que va ser, deixeu-m'ho dir així, encara que soni un to una mica negatiu, una espècie de brindis al sol,
però de fet el que volia ser era modernitzar la divisió de províncies, modernitzar-la en el cas de Catalunya, fer una divisió més pròpia de Catalunya, i per això es va posar sobre el mapa el tema de les vegueries. Aprofitar aquest tema de les vegueries ara per dir, mira, ja tenim la divisió feta, està bé. El problema és cert que la gent no té ni idea, i jo que sóc d'Igualada, li asseguro que a Igualada ningú té ni idea de quina, de veritat, de quina, perquè a més ens han fet un gran nyap amb la vegueria del Penedès, i per tant, un no sap. O sigui, en aquests moments, un ciutadà d'Igualada, si es pot moure a nivell comarcal, pot anar a Calaf. Si li diuen que només es pot moure a nivell de vegueria, el d'Igualada no pot anar a Calaf. Yeah. És cert que quan tenim fronteres sempre hi ha contradiccions, sempre. Yeah. I per tant, no té solució. Això jo, de vegades els dic als meus estudiants, diuen, si vinc aquí em toca pagar aquests impostos, i si vinc aquí aquests altres. Diu, això no és igualtat. Dic, no, és igualtat d'oportunitats pels ajuntaments, però no és igualtat. I llavors jo els dic, si tu assassines algú en un estat d'Estats Units, tens pena de mort. I si l'assassines a l'estat del costat, potser no tens pena de mort. Les fronteres tenen aquestes contradiccions. Professor, la llei de vegueries la va aprovar el 2010 el tripartit, encapçalat per José Montilla, va començar negociacions amb el Ministeri per canviar la divisió territorial. Però el 2011, el següent govern de Convergència i Unió va paralitzar-la, cosa que va provocar un enfrontament entre partits per si s'havia de negociar o no amb el govern espanyol el canvi de les lleis que feien falta per la realitat o per fer realitat les vegueries. Hem anat a la hemeroteca. Amb les vegueries desmuntàvem un sistema que en aquests moments sí que és una superposició d'administracions. No es pot alterar el límit provincial sense l'autorització de l'Estat. Hem volgut, senyors d'Esquerra Republicana. És el sometiment que nosaltres, per entendre'ns, no jugarem. Vegueries perquè fa 30 anys que estem esperant una organització territorial pròpia de Catalunya i no la que teníem heretada de fa segles d'Espanya. És ben bé que com canvien les coses, eh? Ara he fet com un viatge al passat. Professor, no sé... Sí, però tots tenen raó, eh? Perdoni que ja m'avanci. Tots tres tenen raó, cadascú amb el seu tema. El primer, jo crec que ha sigut el senyor Puigcercós, ha dit, tenim masses administracions. És cert. I, per tant, és cert també que si tinguéssim vegueries s'hauria abans d'anul·lar el tema de diputacions. Però la segona cosa, el senyor Oriol Pujol també tenia raó. És a dir, ens fan falta lleis estatals per poder reformar la situació de com són les diputacions ara. És a dir, passar de 4 diputacions a 6 o 7, canviant-li el nom, només es pot fer si hi ha un consens amb l'Estat, amb lleis estatals, i depenem d'això, claríssimament. Ara no me'n recordo la tercera intervenció del senyor... Iceta. Però també tenia raó. Iceta, sí, exacte. No, del senyor Iceta, ara no me'n recordo què he dit, però tenia exactament també raó. Per tant, tots tres tenien raó amb el seu tema. Ara, jo li vull dir una cosa, si vol entendre, o a l'oient que està escoltant o veient TV3, pot entendre una mica la cosa. Quan es va aprovar la llei de vegueries, que es va aprovar conjuntament amb la llei de l'àrea metropolitana, hi ha una gran diferència. La llei de l'àrea metropolitana, que ja havia vingut funcionant l'àrea metropolitana durant 25 o 35 anys, des de l'any 75, va ser una llei molt detallada, que ja no li feia falta res més perquè ja funcionava i ara amb les reformes que hi ha hagut segueix funcionant. En canvi, la llei de vegueries, ja he dit, em penso una mica que és com un brindis al sol, per dues raons. Una, perquè no està detallada. Dues, i no està detallada fins al punt que a mi m'interessa sempre de les lleis aquestes, és que no diu res del finançament. Re. Com pot crear unes institucions com les vegueries si no diu res del finançament? El que està donant a entendre simplement és que el finançament que tenen les diputacions passaria a les vegueries. I les diputacions estan vivint de subvencions incondicionades de l'Estat. Per tant, s'ha de concretar molt més. Per tant, per acabar-hi breument, professor, que ens queda un minut i mig. És a dir, aquesta és la història, però si el govern decidís confinar per vegueries, tal i com està ara mateix la llei, que entenc que no està acabada de desenvolupar, això té algun problema administratiu? És a dir, hi ha seguretat jurídica per poder fer un confinament per vegueries en aquests moments? Sí. Sí, jo penso que sí, perquè de la mateixa manera que havia confinat per àrees, crec que sanitàries, dintre del que és Barcelona, Barcelona Nord, Barcelona Sud, doncs jo crec que ho pot fer. L'únic que es trobarà amb una petita curiositat que és que les regions sanitàries, que més o menys s'assemblen a les vegueries, no són exactament iguals que la divisió
diguem-ne, del confinament que es vol fer. Però jo penso que pot triar la divisió que vulguis, com si volgués partir, ara m'ho invento, per ridiculitzar-ho, però no per ridiculitzar el govern, sinó per ridiculitzar la idea. Si volguéssim partir el mapa de Catalunya fent una ratlla de dalt a baix i una altra així, això es podria dir. Llavors s'haurien de citar quins municipis són. Ara, en aquest cas, no cal citar municipi per municipi perquè sabem quines són les vegueries. Per tant, bueno, la premsa i els mitjans hauran d'explicar, si cas, a quina vegueria pertany cadascú. Però a mi em dóna la sensació que no depèn de reformes administratives en aquest moment. No s'hauria de fer res, simplement dir aprofitarem les vegueries que venen definides per la llei de vegueries, aprofitem perquè sigui el confinament on s'ha de limitar cadascú. Però fa 4 dies molta gent no sabia quina era la comarca. No. Bueno, potser s'es... Sí, és per la via de fer pedagogia, no?, i d'aprendre una cosa més, sens dubte que sí, perquè tots haurem d'anar a agafar aquest mapa, no?, i tenir-lo ben clar. Professor Soler Vilanova, un plaer, com sempre, comptar amb vostè, també amb el Jordi Mercader i amb l'Ester Vera un dijous més. Gràcies. A vosaltres. Ho deixem aquí, són les 11 tocades. Tornem demà.